Continua el 38è Festival de Música del Maresme, aquesta vegada amb el concert de Xavier Coll, un dels concertistes més prestigiosos del país. El concert 5 segles ha estat un recorregut fascinant per la història de la guitarra espanyola. Des del Renaixement fins a l'edat moderna, passant per la vihuela, la guitarra barroca, la romàntica i la moderna. Un concert tranquil en què els assistents van aprofitar per visitar el pou i la sínia del Parc del Bogi. Xavier Coll cursa estudis de guitarra a Barcelona, especialitzant-se també en instruments històrics. I ha sigut deixeble de mestres de reconegut prestigi internacional com David Russell o Manuel Barrueco. La seva trajectòria professional es desenvolupa en els àmbits dels concerts, les gravacions i l'ensenyament. I actualment participa amb gran èxit de públic en el festival Maestros de la Guitarra Espanyola. Han registrat 2 CDs en solitari, Encuentro i 3 siglos, 6 CDs amb la flautista Montserrat Gascón i un amb la mezzosoprano Margarida Lladó, i ha participat en la gravació dels CDs de la integral de Joaquín Rodrigo pel segell EMI. Des de 2003 és professor a l'Escola Superior de Música de Catalunya. Tot plegat, un altre artista de luxe que reafirma el Festival de Música del Maresme com un referent i un festival d'interès comarcal. El darrer concert del festival ha estat el 5 de setembre amb Faristolitis, un concert públic familiar a càrrec de Brossa Quartet de Corda.